Estimats germans i germanes, que ens hem reunit avui per acomiadar un vell amic, un company de nits d'insomni, un confident en moments de solitud. Parlo de Leo, llegidor i paginat, que ens ha deixat per sempre. Aquest home en vida devorava històries, llegia, explicava contes a la canalla, als seus fills. Contes com si fossin pa beneït els llegia. Llegia novel·les, llibres. Llegia quan anava a dormir. Llegia quan estava sol. Llegia quan tenia problemes. Llegia quan buscava moments de pau. Llegia amb la fe d'un monjo medieval, però ara, ai, pobret, va caure en tentació. Pecador. Ai, germans i germanes, va tastar el fruit prohibit de la mandra. Li van venir a les mans aquests aparells diabòlics que en diuen telèfons mòbils i tablets. Va mirar sèries de televisió, una cosa que en diuen Netflix, una altra que en diuen Instagram, una altra que en diuen Prime. Va abandonar els llibres, va abandonar les llibreries i finalment no mirava ni les cobertes dels llibres quan passava pel davant d'una llibreria. Quina desgràcia, ha dit, sí? Quina desgràcia, ho dius bé. Què ens queda ara sense el Leo, llegidor i paginat? Què ens queda? Quina societat construïm? On es llegeix menys el Quixot que un fil de Twitter o de Facebook. Aquestes coses estranyes que mireu tots ara. Qui llegirà aquests versos? Qui de vosaltres llegirà aquests versos, fills meus? Qui? El Petit Príncep, almenys n'hi ha una que sabia que era...